Hola, sóc la Montse Donaire, tècnica d'ocupació del Servei d'Ocupació de l'Ajuntament de Mataró. Estic aquí per convidar-vos a la propera sessió de l'Anem per Feina, dubtes freqüents sobre els contractes de treball. En aquesta sessió analitzarem els aspectes bàsics que han d'aparèixer en un contracte de feina i la importància sobretot de repassar-ho tot bé abans de signar-ho. Veurem els apartats i els continguts que apareixen i podem aprofitar per resoldre possibles dubtes que en tingueu. Va, no us ho penseu més i feu la vostra inscripció a través de la nostra pàgina web. Us esperem!